Autodeterminació és existir. Catalunya és una nació mil·lenària, fundacional dins l'imaginari europeu. Per tant, té el dret a decidir què és i què vol ser. De fet, el dret a l'autodeterminació és un dret inalienable dels pobles i cap poble el pot desestimar. És també un dret a l'autoestima, un dret a l'existència. Per tant, encara que hi hagi interessos forans que no ho vulguin reconèixer, la història és la que és i nosaltres hem de lluitar per ser qui som i per exercir els nostres drets. Penso que és una herència que hem rebut i que l'hem de llegar als que vindran darrere nostre. No podem malbaratar allò que hem estat i allò que som i allò que hem de ser. Un país és la seva gent i per tant és important que en els moments decisius, en els moments de grans il·lusions col·lectives com la que ho és ara, sigui tothom qui es bolqui per fer-ho possible. En aquest sentit, cada col·lectiu ha de fer el millor amb les seves eines, amb les seves armes per fer això possible. En el cas dels escriptors, que treballem amb les paraules, el fet de poder crear mons és molt important que ens impliquem en aquest procés perquè això pugui arribar a bon port per crear encara més aquesta il·lusió que ens ha d'arrossegar tots i del qual tots n'hem de ser protagonistes, exactament tots. Precisament per la importància que tenen els moviments socials, donem ple suport. És molt important aquesta campanya de recollida de signatures per l'autodeterminació que promou l'ISEC. Com a col·lectiu d'escriptors, penso que animem a la participació a que tothom vulgui ser protagonista d'aquest fet de la nostra història contemporània. Sí a l'autodeterminació.